amb aquestes imatges d'acabar el pas d'aquestes 8 tortugues de l'espècie Careta Careta pel Head Starting, un programa que consisteix en la cria en captivitat temporal fins que les cries assoleixen un pes i mida que afavoreixi la seva supervivència amb l'objectiu de contribuir a la conservació de l'espècie. La història d'aquests exemplars, però, va començar a l'estiu del 2023, quan el CRAM va recollir el niu de la platja del Malgrat de Mar amb la finalitat de reintroduir-les al mar un cop superats els objectius de mida i pes. El 18 de juny, el CRAM va retornar les 8 tortugues al mar, aconseguint un èxit de supervivència del primer any de vida del 100%. Del niu recollit, 4 van néixer per incubació natural i 4 per incubació artificial. Actualment, estem en un moment on la temporada de la nidificació d'aquesta espècie a la nostra costa es troba en el seu punt àlgid, i és per això que el CRAM presenta la campanya informativa Alerta NiuCat, perquè la ciutadania també pugui ajudar a la seva conservació.